Bé, una mica bona tarda. La primera pregunta del paper que tindria el moviment d'esquerres, o que està tenint el moviment d'esquerres a Catalunya aquí, que fa el procés constituent, una cosa de notació, el moviment d'esquerres està des de l'inici, dels inicis, la primera taula que es va constituir en el Parlament de Catalunya pel dret a decidir, aquí un dels primers, no el que dèiem, els fundadors, però d'aquesta taula de dret a decidir van ser els membres de moviment, en aquell moment es deia moviment Catalunya i després es va confluir amb el nom Esquerra Catalana i actualment doncs això més moviment d'esquerres. Aquesta és una mica la trajectòria que des de fa temps el meu partit està contribuint, diguéssim, a tot aquest procés. Evidentment, nosaltres som socialistes i no ens enganyem que com a socialistes el tema aquest de la independència no forma part del nostre ADN, això ho hem de reconèixer, no? Però sí que forma part del nostre ADN un tema molt important com és la llibertat de sobirania dels pobles. No oblidem que som hereus d'aquell socialisme que en un moment donat va abandonar encara l'actual partit PSC, d'aquells valors que tenia sobre l'autodeterminació dels pobles, de la sobirania, de la llibertat dels pobles a unir-se i a desunir-se lliurement. És a dir, d'aquells valors que en aquest moment va abandonar, no fa prou 15 anys, el partit aquest del PSC, nosaltres els considerem hereus, els volem mantenir, i són els que són a base de la nostra, diguéssim, de la nostra existència com a ideal. Per tant, dintre del que és això, del procés constituent, clar, sempre en política ens estem donant en compte que no hi ha una opció única, sempre hi ha diverses opcions i segurament cada un de nosaltres, els que estem en aquesta taula, té la seva pròpia opció. Però quan la teva pròpia opció, perquè això comporta el propi sistema democràtic, no la pots portar a terme, el que intentes és acostar-te a l'opció que més s'assembla a la teva, és a dir, encara que no sigui la teva. És l'única manera d'anar endavant. Si ens tanquem tots cadascú amb la seva opció, no avançaríem, ens quedaríem totalment aturats, perquè els aturats vol dir un altre lloc. Aleshores, és cert que nosaltres, si ens diguéssim l'opció, què preferíeu? És a dir, quina era la nostra opció? La nostra opció era encetar un procés constituent, el full de ruta aquest de Junts per si, on hi ha, anem creant estructures d'estat, culminarem amb una consulta per aprovar una Constitució catalana. És a dir, seguirem aquesta era la nostra opció? No, aquesta no era la nostra opció. La nostra opció, evidentment, si hagués sigut la nostra opció i haguéssim pogut assolir, nosaltres volíem un referèndum o una consulta vinculant, que el poble de Catalunya pogués decidir què és el que volia ser. Aquesta era la nostra opció. La nostra opció, ja ho sabem, no és una tirada endavant i dubtem molt que algun dia es pogués arribar a tirar endavant. Aleshores, ens hem acostat més a l'opció que creiem que pot arribar a portar al mateix final que nosaltres decidim-nos per seguir. Després, la segona pregunta. Com t'imagines la nova república? Bé, la nova república jo me l'imagino, o no sé que tingui tanta imaginació, però me l'imagino com un país normal. Això ha sigut també el lema de l'ANC, és a dir, un país normal, on tingui una sobirania, un moviment, que decideixi molt bé que el faríeu, sobre els seus impostos, en què els destinem, com els destinem, i que sigui responsable de la seva política i sigui responsable de la seva gent. És a dir, no deixa de ser una cosa que trobem en no sé quants països existeixen en el món democràtic, doncs que ser un d'ells participar de tu a tu, com ara evidentment no podem fer, amb la resta de països, un dels altres podria ser, doncs, evidentment, perquè no, els nostres germans espanyols, és a dir, ser el país que teniu al costat, és a dir, doncs, tractar de tu a tu, un país com Espanya. Això significa ser, jo crec, senzillament, un país normal, ni més ni menys. I
pregunta, com veig jo el tema de l'idioma català i castellà? Bé, l'idioma tècnicament doncs, bueno, és el tema del llenguatge, és el tema que serveix per comunicar-nos uns amb els altres. I bé, des de fa molts anys, això sembla que ha sigut un encert i amb el reconeixement internacional del programa que en el seu moment des de la Generalitat, el govern de la Generalitat va fer acceptar la normalització lingüística del català. És un model d'exemple de bilingüisme que s'està intentant estudiar a fora de Catalunya com un gran model. És a dir que, en aquest sentit, jo veig que no anem malament per com estem actualment, amb la manera com s'està desenvolupant, idiomàtic, però no oblidem que més enllà de la llengua, o sigui, la llengua forma part de la cultura, i això és el que potser el tema cultural és el que potser trobo jo que estem una mica, que l'hem de canviar, i que el nou país ha de ser bastant diferent del que tenim actualment. És a dir, pel que sigui, la cultura catalana a Catalunya, diria allà fora, però la cultura catalana a Catalunya està com molt subordinada, diguéssim, a la cultura de l'estat espanyol. No només penso que passa aquí a Catalunya, sinó que passa també en la resta, diguéssim, de nacionalitats que hi ha en cultura de l'estat espanyol. És un tema important i és un tema que segurament ens haurem de posar. Bueno, fins aquí suposo que el debat de la gràcies.